L'alumnat de quinquè curs de primària del CEIP Horta Major d'Alcoi ha participat per tercer any en el taller Petits Grans Emprenedors, realitzat en col·laboració amb professors i alumnes del grau en Administració i Direcció d'Empreses de la Universitat Politècnica de València al campus d'Alcoi. L'objectiu d'aquesta activitat és fomentar l'esperit emprenedor entre els més menuts. El resultat heu vist que ha sigut creatiu, ha sigut enriquidor i per a ells també crec que han après vocabulari, han après que no té límits la seva creativitat i que podrien arribar a ser aquestes coses que es plantegen. Està tenint molt bons resultats perquè treballes el treball cooperatiu i fas pensar als xiquets en altres possibilitats i altres coses que potser no se'ls podria ocorrir, o sigui, es fan pensar un poc més. Durant uns mesos, els alumnes han estat treballant en equip per desenvolupar una idea de negoci. Els dos projectes més destacats han sigut Tecnociense, una escola que dissenya tallers de ciència i tecnologia per a xiquets i adults, i Supertacos Mexicanos, un restaurant de menjar mexicà amb una atenció personalitzada i descomptes per a col·lectius especials. Hem desenvolupat el projecte Tecnoscience. És una empresa a la que nosaltres ensenyaríem tant en casa o en l'escola a programar en l'ordinador, a arreglar ordinadors, a fer robots que després pots controlar i fer productes químics i anar mesclant-ho. És un restaurante que te lo puedes hacer a tu manera y los fines de semana también te lo pueden llevar a tu casa a domicilio, però que tu pidas per telèfon. Les altres idees de negoci presentades pels alumnes van des d'una tenda de roba reciclada, un negoci per llogar cotxes de luxe, una tenda de producció de pastissos personalitzats o una empresa per a fer oli i mermelades.